Hola, soc Juan José Pérez Marcos, soc agent de policia portuària a l'Autoritat Portuària de València, més concretament al port de Gandia. Bé, la tasca del policia portuari és una tasca principalment de control i vigilància. Hem perdut un poquet el tema de proximitat amb els usuaris del port, siguin treballadors, la gent de pesca. És un orgull ser part de la solució i poder aportar el meu xicotet graner d'arena a aconseguir eixir d'aquesta crisi i, per suposat, vindre a treballar al port i desitge de tot cor que aquest tramo, aquest obstacle que ens trobem al camí, ens trobem a la vida, el podem solucionar el més aviat possible.